Gràcia es troba aquests dies preparant el que serà l'homenatge a la figura d'Albert Mussons a dalt de l'escenari. Es tracta del rellotger de Gràcia, basada en el llibre del gracienc Joan Lafarga i que ha adaptat al teatre Enric Sunyol. Que ara tingui vida i ara la tingui en forma de teatre i que hagi lograt fer participar tanta gent i que tothom se'l senti seu, és exactament el que jo pretenia quan fa uns quants anys el vaig escriure. És un espectacle de Gràcia, fet per gent de Gràcia. Mussons era Gràcia, era un home que va lluitar per Gràcia, era un home que li encantava, formava part de moltes colles de cultura. Sí, sóc jo. Sóc en Boia Estadella. El rellotger de Gràcia juga amb dos moments paral·lels que passen a la vila, un de real centrat en el segle XIX, quan Gràcia era independent, un altre de fictici, situat en l'actualitat, en què Albert Mussons és l'alcalde d'una Gràcia independent. Un dels protagonistes i que es veurà créixer al llarg de l'obra és l'Oriol Farguell. Des de ser un individu explotat, perquè ja coneixem les condicions d'aquella època, al adonar-se que ha de lluitar, que... Bueno, al final acaba sent un catalanista independentista i s'adona que la lluita és l'únic camí. A la vila els nervis estan a flor de pell. Mai abans s'havia fet una obra que involucrés tantes entitats i persones gracienques. El rellotger de Gràcia hi participa amb més de 50 actors, les colles de cultura i fins i tot personatges que es representen a ells mateixos. Represento el personatge que sóc jo mateix amb una vivència que vaig viure realment, amb la qual cosa em fa molta il·lusió poder fer aquest homenatge a l'Albert Mussons i a tot el que és la Vila de Gràcia. La il·lusió és molt gran, perquè quan jo vaig pensar en un projecte així, mai m'hauria imaginat que agafés les dimensions que ha agafat, ni que tot Gràcia estiguéssim reunits al voltant de tot aquest projecte.